¿Qué pasaría si Alianza Catalana ahora, en unas próximas elecciones, sale al poder? Silvia Orriols es la presidenta de la Generalitat de Catalunya. ¿Qué pasaría? Nosaltres iniciaríem el que és el procés d'independència, allò que els processistes no van voler fer, i el faríem de veritat, posant èmfasi al que és la sobirania energètica, la sobirania alimentària, la sobirania fiscal, evidentment, i econòmica, o sigui, ser independents de veritat. Això és el que faríem. Evidentment, amb el tema de la immigració també és important de posar uns requisits estrictes per tal de que els estrangers que vinguin els exigim doncs, que s'integrin i aportin a Catalunya. No és normal que ara mateix tinguem aquesta situació on tothom pot venir. De fet, qui té les competències en immigració és l'estat espanyol, i vingui aquí tothom, es generin contracomunitats que ens disputen el territori i que ens fa perillar la llengua i la cultura. Això no és normal. O sigui, nosaltres doncs, aspirem a tenir la mateixa política de protecció lingüística i cultural com tenen països tan normals com Andorra o països tan normals com Lituània, perfectament. O sigui, si tu vols viure, residir i treballar a Catalunya, tu aprèn el català, aporta en aquest país i, evidentment, respecta i segueix els drets civils, les lleis civils que tenim aquí a Catalunya. I si no vols això, fora, ja està. No, crec que no hi ha més sentit comú, considero.